Amb una visita guiada al Museu d'Història de Barcelona començava la presentació del Festival de Cultures del Pirineu a la capital del barcelonès. La 28a edició del Dansaneu s'ha presentat, com ja s'ha fet en altres ocasions, a la ciutat comtal. L'acte ha comptat amb dues intervencions artístiques, la primera de les quals ha anat a càrrec del músic de la Seu d'Urgell, Arnau Obiols, i el ballarí Magí Serra, fill de Joan Serra, fundador del Dansaneu. Tanmateix, una altra de les protagonistes d'aquesta jornada ha estat la directora de la revista Cavall Fort. Mercè Canela ha exercit de pregonera d'aquesta 28a edició. El Festival Dansaneu és fruit d'aquesta mateixa voluntat i és un exemple molt rellevant de com es vol aconseguir dur a terme, posant en valor les arrels, però no pas per contemplar-les absorts i immòbils, sinó perquè ens ajuden a avançar, a formar part plenament del nostre món actual, a mirar-lo amb ull crític i transformar-lo sense renunciar a allò que som i sabent on volem anar. El Dansaneu és una combinació perfecta. La dansa, la música i la terra, la tradició, la innovació i l'experimentació. Gaudir de l'art que ens ofereixen professionals d'un gran nivell, compromesos i amb tantes coses a dir, i al mateix temps poder-hi participar. En aquest acte de presentació a Barcelona també hi ha assistit la directora general de Cultura Popular, Maria Àngels Blasco, qui ha posat en valor la funció dinamitzadora de certàmens com el Dansaneu en indrets com les Valls d'Àneu. En aquesta part del Pirineu necessitem totes les complicitats del món, les del territori i les de fora del territori. I quan penses en el Dansaneu, penses què és el Dansaneu? El Dansaneu és la música, és la dansa, però també són aquelles noves oportunitats que es donen a nous músics, que es donen a nous coreògrafs. És aquell fer un pas més per arriscar-se i sortir de la zona de confort i anar a buscar la creació, perquè allò és el que necessita, és el que la ciutadania en els nous temps ens demana d'un festival que porta una trajectòria tan llarga com la que ara comentàvem. Des de fa 3 anys ja el Dansaneu també aposta per maridar cultura i gastronomia pallaresa. Per això a la presentació també s'ha deixat de gustar alguns dels productes agroalimentaris que estaran presents també al festival. Així mateix, i a fi de fer una petita mostra de les actuacions programades, l'artista Lídia Pujol ha interpretat la cançó País Petit de Lluís Llach, amb l'ajuda, això sí, del públic assistent. Mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. Moltes gràcies.